Hola, soc Jessica Morillas i soc coordinadora del SATS en Boi i aquesta és la meva història de vida. Vaig començar a estudiar tècnica en atenció sociosanitària i quan vaig acabar les pràctiques vaig començar a buscar treball perquè volia provar si del que realment havia estudiat era el que jo volia ser en un futur. Buscant, vaig trobar Suara. I ja vaig ficar i vaig veure que una de les coses que tenia Suara era el servei d'atenció domiciliària i em va agradar perquè vaig pensar que era una atenció molt més directa a la persona. Vaig començar el 2010, la primera vegada que vaig entrar a Suara. I recordo que tenia que venir la meva mare a les oficines a signar-me el contracte perquè encara no tenia els 18 anys. Una vegada va començar i vaig arribar al primer domicili, sabia que era això el que volia fer. El contacte directe amb les persones, que marxes i el dia següent t'esperen. Sense dubte era el que volia fer. Com es treballa el servei d'atenció a domicili? Una treballadora de família s'encarrega de cobrir les necessitats de la persona a la que entenem, ja sigui simplement una higiene, anar a comprar, companyia, escoltar a aquesta persona. Al costat de la coordinació hem de fer que tota aquesta ajuda arribi a la persona. Hem de coordinar les companyes, tots els usuaris. No té res a veure com el vas deixar el dia anterior a com te'l pots trobar quan encens l'ordinador. Ahir ja veus per on anirà encaminat el teu dia. Si tens algun usuari que demana alguna petició diferent, si tens alguna companya que està malalta. Tinc molta sort perquè tinc un equip al meu costat de coordinadores que ens ajudem en tot. Vull dir, a vegades, si jo tinc una baixa d'una companya, la baixa no és sol meva, perquè sempre demano ajuda i sempre la tinc. Ara, sent coordinadora, el que trobo molt en falta és el contacte directe. Això ho trobo molt en falta, perquè no és el mateix. Jo era la persona que proporcionava aquesta ajuda directa i ara sóc la persona que s'encarrega que aquesta ajuda es faci aquesta ajuda. És cert que nosaltres no som la persona que va al seu domicili, però hi ha gent que està molt agraïda de que nosaltres també fem que aquesta ajuda arribi i sobretot quan parlem. Res, dos minutets a vegades és glòria per ells. Què et empenya a continuar treballant en l'atenció a les persones? Sobretot la manera que tenim de treballar, l'apropament que tenim amb les persones, ja no només en el SAT, tenim més recursos. I el primordial és això, que em sentia molt còmoda, que escoltaven les meves peticions o el que jo necessitava dir. I en definitiva, el treball en si és que m'agradava, d'estar ajudant a les persones i el contacte amb elles. El SAT, o t'agrada o no t'agrada. Si t'agrada, és la millor feina que tu et pots trobar i gratificant. El que més a mi m'emocionava era que t'acomiadaves d'aquesta persona i és que t'esperava en goig el dia següent. Saber que aquesta persona potser no es comunicava amb ningú i arribes tu, treballes una mica amb ella i dius, ostres, però si ara hables por los codos, surts a passejar, aquestes coses d'aconseguir reptes amb aquesta persona i que t'ho agraeixi, això és molt, molt gratificant. Què és el que t'agrada fer fora de la feina? Tot el temps de lleure que tinc ara mateix el passo amb el meu nen, però sí que sóc una persona que li agrada, a part de la gent a la feina, a la gent estar amb els meus. Som una família, això, que ens agrada bastant la música, el meu germà i el meu tiet toquen la guitarra. És aquest moment de juntar-nos i de desconnectar del dia a dia i passar una bona estona. Quan em vaig quedar embarassada, no és una manera, però sí que es podria dir que volia ser una miqueta jove perquè el meu nen pogués arribar a conèixer els meus avis. I una de les coses que volia el meu avi, jo quan li vaig donar la notícia, una mar de làgrimes, estava encantadíssim de ser besavi i més de la seva neta. Per sort, he tingut molta relació amb els meus avis, ja no només amb ell, que era el primordial per mi, no només amb ell, però ja amb la resta dels meus avis he tingut una relació maquíssima. I clar, jo volia també que el meu nen els pogués arribar a conèixer i sobretot intentar que la relació que jo tenia amb els meus avis, ell també la visqui amb els seus.